Directe número 13. 13? Sí, directe número 13 d'aquest any, 13 de 365. Recordeu que estem amb el repte dels directes, un directe cada dia. He començat una mica tard aquest directe, però és que he hagut d'anar a buscar el sopar, que ara us ensenyaré. Serà que es feia així? Veieu aquí el sopar. Aquest sopar és boníssim. No us puc dir d'on ho hem tret això, perquè està molt a prop de casa i tampoc és qüestió de que vagi per allà dient on te vivim, exactament. Però és un entrepà de llom amb formatge, que és dels millors entrepans de llom amb formatge que he menjat en la meva vida. Cada cap de setmana baixem a menjar-los. Bueno, cada cap de setmana no. Quasi... Ui, pa, estic tapant la... Quasi cada cap de setmana sopem això, no tots. La Neus menja un bacon amb formatge, jo menjo un llom amb formatge. És menjar de cap de setmana. És... Hola, el Mendecito. Sí, que ets el primer en comentar. És el típic menjar de cap de setmana per emportar quan surts de festa i de més. Nosaltres ja no sortim de festa, però bueno, igualment continuem menjant això perquè cuinar en cap de setmana és una mica Però els avorrit. cops que hem sortit hem anat amb més Sí, també és gent. veritat. I a més que, bueno, ve de gust menjar algo que sigui una mica més, com diríem, menjar no gaire sa. Bueno, no és tan sa com entre setmana que mengem més amanides, purés i coses d'aquestes. Però en canvi, cada setmana, pues, és el capritxo de menjar algun entrepà. Oh, està boníssim. Ja us dic, n'he provat molts de lloms amb formatge, però aquest és el millor de tots. Bé, això és una excusa com una altra per fer un directe com aquest, en el que primer volia donar-vos les gràcies a tots vosaltres, perquè ja hem arribat a 300. A YouTube som 300 persones ja, som una família molt gran. Mai hagués pensat que haguéssim arribat tan lluny. I una altra cosa que volia dir. He pensat que els caps de setmana, al tenir més temps, en comptes de fer un directe de 5 minuts, faré un directe d'un quart d'hora més o menys d'un videojoc. Perquè com que tots els directes són jo xerrant, més o menys, explicant alguna cosa, he pensat, doncs, al cap de setmana que tens més temps, ja sigui divendres, dissabte o diumenge, depèn del dia, fer un directe més de, doncs, jugar a algun videojoc durant un quart d'hora i així podem xerrar una mica tots plegats. He vist aquí un comentari. Espera. Ah, sí. Soc de Barcelona. Soc del voltant de Barcelona. No soc de Barcelona, Barcelona. Soc més aviat del Vallès Oriental, però estic a prop. Estic, em sembla, a 30 quilòmetres de Barcelona, més o menys. O sigui que estic en una zona molt bona, perquè estic a 10 minuts, un quart d'hora de la platja, 10 minuts, un quart d'hora de la muntanya. Estic a la mateixa distància de Vic, de Girona Barcelona. i de Lleida. No, Lleida no, No, Lleida. Lleida Lleida vull dir. queda una mica més lluny. No, Girona, Vic i Vic Barcelona. i Barcelona, més o menys estem al mig-mig. Llavors està molt bé perquè ens cau tot molt a prop i bueno, és perfecte per anar a qualsevol lloc. Encara no, m'estic descarregant els episodis, però veurem la sèrie perquè a més ens encanten les sèries que són així de misteri, de terror i de coses alternatives. Em preguntaven aquí si havia vist la sèrie Dark, que me la van recomanar l'altre dia en un vídeo. I sí, la veurem, segur que la veurem. Quan tinguem temps, la veurem, segur, i ja et comentaré a veure què tal. I bueno, aquest és el vídeo que volia fer avui. Tampoc us penseu que tenia res preparat. Demà hi haurà un altre directe, com tots els... Hola, guapo gameplays. Això, demà hi haurà un altre directe, com tots els dies, i penjaré... Ja ho he dit per Twitter, bueno, he donat una pista, com ahir vaig parlar del futbol, penjaré un vídeo de FIFA 2017, però no serà un vídeo de gameplay normal, sinó que serà El Camino, The Way, em sembla que... No, The Journey, em sembla que es diu en anglès, que serà bàsicament la sèrie del Camino, que és el nou mode de joc aquest del FIFA 2017. I quan me l'hagi passat, segurament anirem a per la segona part, que és el FIFA 2018, que segueix la història. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Si és així, ja sabeu, recolzeu-lo
amb un like i ens veiem demà amb un nou vídeo. Molt bé? Adeu!